Avui, de la llista dels 3.000 del Pirineu, hem triat el Lusto. Hem anat cap a Bielsa, hem atravessat el túnel, hem passat per Arcnoet i abans de Sant Leri hem agafat el desvio que ens porta al pàrquing del Riumajor. Des del pàrquing hem seguit la pista cap amunt, hem agafat la vall de Peguera i cap amunt, cap al Lusto. Per baixar, en lloc de fer-ho tan directament com hem fet la pujada, ens acostarem fins al coll de Lusto. Tirem cap amunt per la pista, fins a la vall de Peguera. A partir d'aquest punt ja començarem a agafar senderons cap amunt. Al poc ja veiem la silueta del Lusto. Passem pel costat de la cabana de Pastor i tirem amunt. Aquesta punta és el cim del Lusto. I a la seva dreta, seguint el Cordal, els Colfreda. El Lusto és un 3.000 que queda separat dels grans grups de 3.000. Només té a la vora els Colfreda. Anant cap al cim observem moltes esteles dels avions. Cada cop es veuen més avions, deu ser l'hora de màxim trànsit. Aquest més aviat sembla un meteorit, que vagi directe al cap de la Montse. Sort que no ho era. Bé, seguim pujant. Allà al fons podem veure molt clarament el Neuville i els 3 consellers. La pujada al Lusto és molt agradable. Primer per entre bosc i després per molts prats hem anat pujant, però finalment entrem al tram de pedra. Tot i que els Colfreda estan al mateix Cordal, fer-ho amb la mateixa excursió seria una excursió massa llarga. Per això avui només farem el Lusto. Aquí tenim un bon tram de tartera que ens durà fins a la cresta. Allà al fons veiem la vall d'on hem sortit. Passem per un petit cim, atravessem el coll i ja ens enfilem a la cresta, una divertida i fàcil cresta que ens durà fins al cim. Allà al fons veiem el grup del Mont Perdut. Vinga, nois, estem arribant a l'Lusto. Ja hi som. Som bons, Som bons. El dia és esplèndid i la vista que tenim des d'aquest cim és immillorable. El Lusto té una situació immillorable i amb un dia com el d'avui, al seu voltant podem veure tots els grans massissos del Pirineu.
Bueno, com podeu veure, hem fet el lustó, Hem fet el lustó, hem esmorzat, un dia esplèndid, Hem collit bolets aquí dalt a l'avancim. Aquí a l'avancim hem collit bolets pràcticament. Per baixar seguirem la cresta fins gairebé al coll de l'Usto, agafant el camí normal de baixada. Bueno, ara estem baixant ja de fer el lustó. Ens fa un dia esplèndid i estem arribant ja bastant avall. Anar gaudint del dia. Ha valgut la pena. Benvingut. La Lourdes, la Montse i el Jaume. Ja de pujada hem trobat algun bolet i ara de baixada aprofitarem per collir-ne forces més. Aquí la Montse ja em porta la bossa gairebé plena. I ja tornem a ser tots al punt d'inici, el Josep, la Lourdes, la Montse i en Jaume. I ara, amb aquest garbuix de peus, aviam qui troba la seva cama.